Comencem a les plagues d'Egipte i la Pasqua, que és el capítol 7, verset 8. Comença aquí. A quin correspondria això? El 8. La nació sagrada, l'esclavatge d'Egipte i l'alliberament, Moisès, cabdill, profeta, sacerdot, i Israel. El 8, eh? Sí, el 8, eh? Sí, per aquí, no? Bé, estem dedicant-nos, estem molt encallats en uns capítols que són transcendentals per Israel, per la història d'Israel, i per tant són essencials en la Bíblia. En la Bíblia, com en els llibres molt antics, les lleis, en els pobles més antics no hi havia lleis, i les lleis apareixen quan apareix l'Estat i quan apareix el trencament de la societat i quan Déu se'n va en els llims i queda expulsat de la comunitat. Però a pesar de tot és posterior, però és molt antic, comença molt aviat això. Segons quins llocs comença cap a l'11.000 abans de Jesucrist, i són indicis d'antiguitat, però no l'antiguitat màxima, però d'antiguitat, que apareixen lleis, perquè les lleis són coaccions, les lleis són un fracàs de la societat. La societat, quan no s'entenen a bones, hi havia l'assemblea permanent al principi, em sembla que en vam parlar, que anem les portes, em sembla que en vam parlar, sí. Hi havia l'assemblea permanent, i el que es feia per consens, i per consens vol dir per convicció, és a dir, que tothom estava d'acord amb que allò era bo, i llavors no era una qüestió de llei, era una qüestió de convicció, que no té res a veure. La llei precisament és quan una majoria, en el cas de lo que en diem democràcia, o una minoria, en el cas en què no és democràcia, sinó que és autocràcia, doncs s'imposa sobre els altres, no? I obliga a tothom a fer un acord tant si t'agrada com si no t'agrada. Inclús quan t'agrada, perquè ets la majoria i la llei s'ha fet segons el teu gust, no, la llei no és llei perquè t'agradi, sinó perquè obliga. És a dir, a part de com es faci la llei més o menys democràticament, la mera existència de la llei és un acte de coacció. És un acte de coacció que és un fracàs. És el mateix fracàs, per exemple, que dotar-se d'una monarquia hereditària, que no deixa de ser una llei. És a dir, per què fem monarquies hereditàries? Per no tenir-nos de ballar mai de qui serà el rei, de qui serà el que mani. És a dir, a França tenen d'elegir president, i en canvi aquí el tenim elegit tota la vida, el pare, el fill, anava a dir l'esperit sant, el nen, Doncs, i aleshores fixeu-vos que és la renúncia d'una capacitat humana en mans dels espermatozoides. Sí, o van a la seva. No els interessen gaire els temes més humans, i van més a la seva. Les lleis són així. En els pobles primitius, sempre que fan un codi legal, l'associen amb un fet històric, un fet real, existent, important pel poble. És a dir, la fundació de l'estructura, doncs, va acompanyada sempre o precedida de la vivència de la nació, d'una vivència nacional important. És a dir, una vivència nacional funda una llei important, una constitució. Podríem dir, per exemple, que el canvi de règim d'Espanya va generar la Constitució, no? Però va haver-hi una crisi de règim, que era una cosa històrica, i això no hi havia Constitució. Que el senyor Suárez i tot allò que van fer, i les primeres eleccions, i això es va ser sense Constitució. I de resultes d'aquest canvi real es va fer una llei. És a dir, que és normal. I això que passa a nivell col·lectiu passa a nivell individual. És a dir, les primeres paraules, les primeres convencions que el nen petit té, les té associades a fets vivencials. És a dir, després no, després quan tenia una sèrie d'idees al cap, o una sèrie de judicis al cap, una sèrie de conceptes, una sèrie de conviccions, el que sigui, juguem entre elles per fer-ne de noves. I en creem de noves a base de combinar les antigues. Però les primeres, les que arrenquen, les bàsiques, les lleis bàsiques, que són la Constitució, la llei bàsica, doncs el sa és que arrenqui d'una vivència. És a dir, que un poble assumeix unes responsabilitats
perquè li dona la gana i les assumeix vitalment i les contracta. El primer se'n diu consens i el segon se'n diu contracte. És a dir, que el contracte va seguint en el consens. Això és molt important, perquè avui dia tenim el cap girat del revés. I fem al revés, que fem els contractes per poder que no hi hagi consens. És a dir, el contracte és l'expressió del consens. Això és ho sap. Que posis per escrit una cosa que ja estàs convençut, però per concretar-la, per definir-la, perquè no s'oblidi, etc. No? Per no s'esborri. Doncs, però el principal és el vital. En canvi, ja es veu avui dia les famílies més benvingudes. Doncs això per escrit, aquesta herència per escrit, perquè mai se sap, mai se sap què pot passar. I llavors que quedi ben escrit tot, i ben, perquè ningú se'n fia de ningú. És a dir, que el contracte és perquè no se'n fien, quan el contracte hauria de ser perquè se'n fien. És curiós que és exactament al revés. No? Per exemple, el primer cristianisme, el primitiu cristianisme, doncs la confessió de fe era una meravella, que cadascú la deia espontània i tal. I aleshores algunes es van començar a escriure. Que són el que en diuen el credo. I al final va resultar que el credo és obligatori. I ai del que no digui el credo, perquè és heretge i el crema en viu. Això s'ha girat al revés. Suposo que ho veieu, no? Per exemple, pregar o dialogar amb la transcendència, l'oració que se'n diu, és una cosa vital, espontània i tal. I hi ha una fórmula escrita que se'n diu el Pare Nostre. I després ja no, després ja. Tot va depèn del Pare Nostre, i si fas un pecat tindràs de penitència tres parenostres i ja està, tot de revés. Al principi l'Eucaristia era una cosa espontània, que cadascú deia com volia. Hi havia alguns que de vegades els faltava inspiració i tenien una espècie de carteta així en què posava una manera de fer-ho, no? Avui dia aquesta manera de fer-ho és el cànon de la missa, que és obligatori, i ai del que marxi del cànon de la missa. Fixeu-vos com és girat tot al revés. Suposo que veieu, no? Aquesta, tota aquesta cosa, això és molt, molt interessant veure com es perd la vida i com les coses mortes no acaben de morir mai. Les coses mortes, els contractes, les lleis, els cànons i tot això dura perquè és mort. Com les pedres de la muntanya de Montserrat. No? És a dir, les pedres, com que estan mortes, duren molt. I tu i jo, com que no som tan d'això, estan morts, duren menys. Que sí? Doncs els mobles duren més que les persones, les cases, no? Jo tinc mobles de la meva besàvia, o a casa meva ja tenen, no? Doncs passen coses així, no? Doncs bé, aquí estem precisament en el moment culminant, perquè estem intentant definir en el programa la plenitud del poble, de la comunitat humana. I aleshores, el moment culminant d'arrencada d'això, és a dir, de la constitució d'aquest poble, o de la construcció d'aquest poble, doncs té una fase vital, que és la sortida d'Egipte, l'anada al Sinaí, l'estada dels 40 anys al desert, l'entrada a la Terra de Promissió i la fundació de la Terra de Promissió, i després hi ha tota una colla de lleis que surten d'aquí, que són la Constitució d'Israel, que se'n diu la Torà, la llei. Allò que diu Jesús, tot està resumit en la llei i els profetes. No? Pues la llei, quan diuen la llei, volen dir això que veurem aquí ara. I sol haver-hi tota l'estona barreja de vivències i de lleis, vivències i lleis, vivències i lleis. Oi? És a dir, igual com els nens petits, els pobles petits, quan neixen els pobles, neixen d'aquesta manera, vivint i posant noms a el que viuen. Aquests noms són les institucions, són les lleis, són els signes, les banderes, els himnes dels segadors i tot el que vulgueu. L'himne dels segadors, per exemple, està fundat en el Corpus de Sang, en la Guerra dels Segadors, no? I d'aquí ha sortit l'himne. I així podríem anar dient, no? Aleshores, aquí hi ha una exageració d'acumulació de coses degut a que és la fundació del poble, i al llarg de tota la seva història han anat penjant d'origen cada vegada coses més mitificadores, en el sentit inclús dolent de la paraula, és a dir, d'inflar el que no és, no? I d'inflar-ho de vegades malament. I, a més, les diferents corrents, aquells que ja sabem, que són l'aluista, el llevista i tot això, doncs estan aquí barrejades, ficades totes, cada una ficada el seu i tal, no? Una mica difícil. Bé, nosaltres ho tractarem una mica per sobre. Tota aquesta part, que són capítols 7, 8, 9, 10 i 11, fins l'11, són les plagues d'Egipte, les 10 plagues d'Egipte.
n'hi ha diverses que són d'origen sacerdotal. Si les plagues fossin històriques, serien del 1250, una cosa així, abans de Jesucrist. El sacerdotal s'escrivia cap als 500, per tant, 700 anys després, imagineu-vos que podien saber. No? Altres ja són més d'origen més antic. I en general, llegeixo una nota que posa aquí molt clara, diu: no cal cercar a justificar aquests prodigis per l'astronomia o les ciències naturals, perquè el relat que ha utilitzat els fenòmens naturals que són coneguts alguns en Egipte i desconeguts a Palestina. Per exemple, que el Nil es torna roig de sang, era el fang, quan venia molta pluja cap a la banda d'Abisínia, d'Etiòpia, doncs el Nil baixava vermell. No? Les granotes, quan hi havia molta humitat i moltes inundacions, hi havia una plaga de granotes. El siroco negre, és a dir, que era el desert, l'aire del desert de vegades doncs era negre. O que eren conegudes en Egipte i en Palestina com eren les llagostes, la plaga de la llagosta. O conegudes a Palestina, però excepcionalment a Egipte, com per exemple el glaç, és a dir, la pedra, la pedregada, no? A Palestina hi ha llocs molt freds, en canvi a Egipte no n'hi ha pràcticament llocs freds, no el coneixien. Diu, aquí no cal retenir res més que la intenció del relat que fa esclatar als ulls dels israelites i del faraó la omnipotència de Yahvé. És a dir, que és explicar, ja us pensava que us ho vaig dir una mica l'altre dia, que és una miqueta recollir plagues de la naturalesa o de la vida humana que són mal. I la Bíblia, doncs, tota aquesta part primera es dedica a intentar fer entendre doncs, l'origen de l'univers i l'origen del món, que va ser ben creat bo i que després hi ha coses dolentes, com el de Caín i Abel, com el de la fallada de Dan i Eva, la torre de Babel, del Noé, totes aquestes coses, no? Són plagues, no? I les plagues són vistes com una espècie de càstigs de Déu per aquells que trenquen l'harmonia del paradís original. Que a més el paradís original no es l'ha d'imaginar com a origen, sinó com un estat que es pot assumir en qualsevol moment. És a dir, que quan les coses van bé estàs en el paradís, i quan malament passen plagues. No? I per exemple, no sé si recordeu el càstig de Daniel, no? Periràs amb dolor, treballaràs amb suor, moriràs, tindràs malalties, no sé quantos, etc. No? És a dir, totes les coses negatives, és a dir, és una llista. Nosaltres ens agrada més, perquè estem educats aristotèlicament, ens agrada més dit metafísicament que dit míticament, no? Però estem dient el mateix. Metafísicament estem dient la llista dels mals. I aquí estan fent les plagues, no? Però és el mateix, és la mateixa cosa. No? El divendres sant, al canal 33, em sembla que vam fer un reportatge, no sé si el va veure algú, científic, sobre la veracitat d'aquest passatge de la Bíblia. Pots veure? No. Que és molt recent i que inclús hi havia, estava filmat, em sembla que és un ordinador, etc. Americà, havia estat americà, això els agrada més, buscar la veracitat. Però el curiós és que van trobar elements de veracitat relacionat això amb una erupció molt forta que va haver-hi a un volcà d'una illa que està una mica al nord d'Egipte, que es veu que per les pedres... Stromboli. No, era una altra. Famosa, hi ha una illa molt famosa. Sí, famosa. Sí, molt famosa. I que això tenia relació segurament amb una gran onada que llavors va venir molt fort al volcà, que llavors va retirar del mar, que pot ser l'explicació de que quan diuen que les aigües van retirar perquè ells marxessin, s'han trobat assentaments. Sí, però de tota manera tot això s'ha agafat pels pèls. Sí, però em va sorprendre... Perquè a més aquesta explosió no va ser en aquest temps exacte. Es veu que hi havia una incongruència de data, però que llavors van descobrir que hi havia un assentament enterrat una miqueta més cap a l'est, que semblava que segurament seria on estaven assentats aquests primers, perquè si no hi havia testimonis de la presència de Moisès allà. I es veu que els van trobar, i era gent una mica escèptica, però hi buscaven aquesta visió científica. Sí, això amb tota la vida. Vam buscar l'Arca de Noé, ja ho he vist la pel·lícula que era de la recerca de l'Arca, i altres... Les plagues les explicaven també com a conseqüència de tots aquests alts aldarulls que va provocar aquesta erupció tan forta. Va ser una erupció terrible, això és cert, que va canviar moltes coses. De totes maneres, tots aquests mitjans econòmics que calen per fer tots aquests reportatges, a darrere no hi ha els propis jo, una pregunta que... És possible, és possible.
Però saps què passa? Sempre compren cap a casa. Sí, saps què passa? Això contínuament. Saps què passa? Que hi ha una cosa que és la ciència arqueològica. La ciència arqueològica és una ciència com qualsevol altra. I estudiar jaciments i coses d'aquestes està molt bé i serveix molt. I és la base històrica, diguem-ne, que pugui haver-hi. El que passa és que sobre això s'han fet grans construccions i coses. I buscar la base històrica de cada cosa d'aquestes després perd el temps bastant. Però hi ha qui sí que doncs, els agrada fer-ho. La gràcia és que llavors va dir tota la simbologia mitològica que té, que això allà no t'ho donen, no t'ho donen, no? Però exacte. Va ser molt curiós perquè realment els arguments històrics, científics, arqueològics de tot aquest passatge semblava que s'aguantaven i estaven... Això els interessa, com diu molt bé, els jueus, perquè és el seu fonament, saps? Per tant, jueus com cristians, cristians vull dir la jerarquia catòlica, fins fa molt poc i encara avui dia encara aguanten, tenen sempre la intenció de dir que tot això és històric tot. Tenen la preocupació que tot és històric, el qual vol dir que no creuen en l'esperit. Necessiten la matèria. És curiós, però és així. Es pensen que així és més veritat. Jo he fet curses bíblics molt forts, molts anys, i per exemple em vaig fer un que ja està acabat des de va durar 10 anys, i hi havia el Xavier Espàrtico, no ens ho coneixeu, que és el germà del Josep Espàrtico. I bueno, per convèncer aquell senyor de que si Jesús no va existir històricament és un bé millor per l'esperit que no passi a existir, no hi va haver manera. I suposo que vosaltres us escandalitza això, oi? És a dir, sembla que si Jesús no va existir tota la fe se'n va a terra. I és exactament al revés, és si va existir que la fe se'n va a terra. És a dir, si va existir un home i tal, i que va fer això, i que va fer allò, i que nosaltres creiem perquè toquem, enteneu? I creure perquè es toca és el mateix que fer bones obres perquè tens el contracte. No sé si m'explico, és la mateixa cosa, és la inversió. És a dir, creure quan es veu és una fe falsa. I a més, esclar, ells fugen de la fe del carboner, ja ho vam discutir un altre dia això, que és la de que creure sense veure, però sense veure res. Però és que no van a buscar l'esperit, que és el veure espiritual. I és molt més important l'esperit de Jesús que Jesús. I a mi m'és igual si va existir Jesús o no, l'esperit de Jesús no em preocupa que va, si va existir o no. No sé si m'explico. És a dir, si no, el que fem és col·lecció de dades històriques, museu, un museu de ciència, que està molt bé per la història física, no? I per la història humana, doncs està molt bé. Però el que ens interessa de Jesús és el seu esperit, no la seva carn. I si imagineu-vos que no va existir Jesús, sinó que s'ho va inventar tot, com diu un amic nostre, un monjo de jueu que hi havia, un jueu cristià, que hi havia a Alexandria, una comunitat, s'ho van inventar, va fer una novel·la, doncs m'és exactament igual. És a dir, ningú creu, per exemple, que el fill pròdig va existir, i no obstant, la paraula del fill pròdig s'explica encara avui dia amb una intenció. L'important no és si va existir o no va existir, sinó que allà vol ensenyar es fa o no es fa. No sé si queda clar això. No sé, queda clar o no queda clar? Sí. Però és que és una inversió, és fer al revés. I per això jo ho explico sempre que els primers escrits dels primers cristians no són la vida de Jesús, són les epístoles de Sant Pau. I les epístoles de Sant Pau no expliquen res de la vida de Jesús, absolutament res. I sembla que els primers cristians tenien d'estar preocupadíssims saber quines sabates calçava Jesús. I no són gens preocupats per això, els primers cristians. Són els segons els que comencen a estar preocupats per veure quin número de sabates calçava Jesús. M'explico què vull dir? Que comencen a fer idolatria, perquè comencen a adorar les sabates de Jesús, el cor de Jesús, el nas de Jesús, el cabell de la Mare de Déu, el no sé quantes... Bueno, i llavors això va degenerant, i arriba a coses realment bàrbares. Veieu o no, aquesta bifurcació? És que és molt important això. Però és xocant, és xocant. A la meva vista dius, si Jesús no va existir històricament, és millor que no existís. Això escandalitza qualsevol. El que passa és que l'altra fe requereix una maduració de la persona. Sí, sí. I ens requereix fe. Requereix fe. Vull dir que estem molt lligats a l'aparença, a el que existeix. Vull dir, estem molt lligats perquè nosaltres també som en gran part física. I aleshores hi ha... Jo quan estudia el Tractatus de Fide, quan era capellà, que és la teologia... Tu ja saps el capellà? Sí, ara soc cap aquí, sí. Aleshores, doncs, hi havia els motius de credibilitat i els motius de credentitat. Que eren dues classes de motius, uns més forts que els altres, uns per veure si la fe era creïble. És a dir, si no deia bestieses que anaven contra la raó.
I motius de credentitat eren no si era creïble, sinó si s'havia de creure. Credenda vol dir que és obligatori creure-la, és a dir, que t'obliga a creure-la, no? Tant uns com els altres són motius des d'aquest bon per saltar l'altre. No val ni un, ni aquestos valen. És a dir, l'experiència de l'altre món és directa, o es té o no es té. I qui no la busca, o qui es pensa pagar-la d'alguna manera, amb motius de credibilitat, amb motius de quantitat, amb diners, més igual, doncs és un com se diu això, el pecat de simonia, se'n diu de simonia, que és voler comprar. Simonia. És una cosa que dura que es té o no es té, però si no es té, es pot arribar a tenir. Es pot, no, no, segons la Bíblia, està apretant. Ah. I si tu obres la porta, sempre entra. És veritat, és veritat. Sí. No? Però per qui no obre la porta no entra, però obrir la porta no fa la cosa, perquè podies obrir la porta i no hauria res al darrere. Entens o no? És a dir, obrir la porta no guanya res, senzillament dones pas a que allò entri. És així. I per això aquest plantejament, que és el bo, el fort, aquest s'escapoleix contínuament. Ens anem per mil coses rares, no? Litúrgies, credos, bíblies i coses d'aquestes. Bueno. Doncs jo, totes aquestes, d'això me les saltaria totes. Si algú té ganes de que ens hi fiquem alguna, començarem a investigar, però si no jo me la salto. Aleshores, aquí hi ha diverses coses, hi ha tot de tradicions barrejades, que són molt complicades. Recordeu, ja quan vam dedicar un dia a parlar dels miracles, oi? Si són els miracles per acreditar la fe, o són el fruit de la fe. Recordeu, i si som per acreditar la fe, malament rai, és la tesi i a vista. La tesi i a vista és que es resisteix al faraó i llavors es fan aquestes plagues. No? La tesi aluista, és a dir, la tesi i a vista és en el fons humana, en el sentit que estan esclaus i volen ser un poble lliure. En canvi, la tesi aluista és que tots els pobles haurien de ser profètics, és a dir, tots haurien de tenir ànima, i el poble d'Israel fa un pas per començar aquest camí. I l'Egipte li deixa o no li deixa? M'explico? És a dir, li deixa fer o no li deixa fer? Són dues actituds. I se surten aquí amb detalls veient quan és una, quan és l'altra. Aleshores, en el punt principal i últim, que és el dels primogènits, això està al capítol 11. Aquesta és... Bueno, tot això, em sembla que ho hem llegit en aquesta nota, però si no ho hem llegit ho dic ara, tot aquest conjunt de les plagues formen un conjunt literari que en un moment determinat, molt tardà, cap al 400 o així, es va redactar, 450, es va redactar com un tot, i que era molt rodonet i molt maco, com les 10 plagues d'Egipte i tal, però té coses sueltes, que són les originals. I recordeu que dèiem que el que volia fer Déu amb el poble d'Israel és convertir-lo en un paradigma, un model, perquè tots els pobles fossin d'esperit. I en aquest sentit Israel passava a ser el primogènit, és a dir, el primer poble escollit per Déu perquè els altres pobles ho tinguessin com una referència. És com quan fas un dibuix a la pissarra, perquè la gent després s'ho apunti a la llibreta. No, però el dibuix de la pissarra és el primer, però l'important és que després s'apunti la seva llibreta, diguem-ne. No? Doncs aquest sentit de primogenitura és el que també relaciona, també ho vam dir fa dies, el tema de Esaú i Jacob, que Jacob menysprea la primogenitura i la gent ho entén materialment, que es ven la primogenitura vol dir l'herència material per un plat de llenties, recordeu, no? Però en canvi nosaltres vam fer veure que allò era una mita, oi, de vendre's l'herència de poble escollit per ser un model pels altres pobles. I fixeu-vos que també vam dir un altre dia que això té un perill per l'altra banda, que és que sigui un poble tan escollit, que sigui l'únic escollit, i que els altres no valen. Enteneu que és el que ha passat amb els fonamentalistes jueus. Enteneu? És a dir, un perill és que es passin de rosca i es considerin l'únic poble. I un altre és que doncs sigui només un poble com qualsevol altre, que s'allibera, que és la tesi, diríem, llevista, no? Llavors el punt just és el poble escollit per ser model perquè tots els pobles s'admirallin i aprenguin, perquè Déu és pedagògic i les coses s'han d'explicar. I per explicar-les no hi ha millor que un exemple. I és molt bonic veure com
així com cada persona ha de tenir un procés de plenitud, que en vam parlar ja fa dies, tot un poble segueix també aquest mateix procés. I això és una cosa gloriosa. Coses així, ja us vaig dir, hi havia alguna cosa semblant, com és per exemple la llarga marxa de Mao Tse-tung, que ells ho interpreten de manera materialista, no d'espiritualista, però no deixa de ser un poble en marxa, no? Per crear-se un poble nou, per crear un poble nou, no? Com això, i com això hi ha alguns altres exemples en la història. Hi ha coses que s'assemblen, perquè són, per exemple, el Tibet és una nació santa, una nació religiosa, budista, que tota ella és la religió i la societat estan juntes, no? Però és una cosa històrica lenta que s'ha anat fent i no ha sigut, no, hi ha una cosa tan clara com aquesta que s'ha arrencat d'aquí, no? No es pot presentar d'aquesta manera tan detonant, I també una miqueta, diríem, tot l'islam, encara que l'islam té l'inconvenient, per mi, en aquest aspecte, de que no respecta tant els pobles. És a dir, que és més una religió de tipus imperial, en el sentit de que vol menjar-se el món, diguem-ne. Que això també ho fa el cristianisme a partir d'un moment determinat, amb l'imperi romà, no? Molt abans que l'islàmic. I tota la mitja cristiana també és així, no? Carlemagne i tots aquests intenten que tota Europa sigui cristiana. Enteneu? I doncs també en el món islàmic, també tot el món islàmic que sigui islàmic, no? Que sigui social i que sigui tal. Però tots aquests experiments tenen per mi el punt negre que té el llavista. És que usen la religió per la política, per tenir més, per assimilar. I llavors no respecten altres pobles, per exemple els berbers, no respecten o converteixen com feia Carlemagne, cop d'espasa, obligant la gent a confessar, a batejar-se. M'explico què vull dir? És a dir, això no és el que estem parlant, suposo que veieu, no? És molt delicat aquest tema, perquè es barreja molt el polític, el social, etcètera, no? És molt, molt complicat. I no sé si recordareu, en temps de Franco tots demanàvem la separació de l'Església i l'Estat. Però aquí el punt just és una cosa de la separació de l'Església i l'Estat i una altra cosa és que l'Estat sigui laic i que l'Església sigui una cosa privada. Perquè la separació de l'Església i l'Estat no necessàriament demana que la societat no sigui espiritual. Demana que l'espiritual i el material no se barregi. I que hi hagi el que jo dic, el silenci de Déu, el silenci de l'home, no? Un tros de responsabilitat humana i un tros de responsabilitat divina. I per això jo crec que dintre de les tres clàssiques autoritats, que són la legislativa, el poder legislatiu, executiu i judicial, n'hi hagi un quart poder, que sigui el testimonial. Perquè aquest testimonial no va per votacions, ni per eleccions, ni per res d'això. Va per aclamació, va per consens. Va perquè la gent està d'acord amb aquella persona o aquell grup social o el que sigui, és un model i és un pare de la pàtria, un model per tota la societat o el que sigui, no? I l'estímula del món, un cas d'aquestos és el Gandhi, per exemple, que el Gandhi, no? Que també era l'altre, perquè va ser secretari general del seu partit i va ser un polític, no? Però quan el van demanar que fos president de l'Índia no va voler, va posar unes condicions que no li van acceptar, però vaja. Treu l'exèrcit, no? Què? Treu l'exèrcit. Sí, treu l'exèrcit, la policia, treu tots els elements de coacció. Doncs, una societat que no aprecia els seus grans valors de referència, les autoritats morals, i el dir moral no em refereixo només a moral i ètica, també poden ser les creatives, les originals, és a dir, per exemple, que us diré jo, per nosaltres jo crec que una persona així és Pau Casals, per exemple, és una persona, és un... Una altra persona per mi que també és d'aquest tipus, almenys ho ha estat durant una colla d'anys, ha sigut el Raimon, per exemple. No? Per mi són personalitats que en comptes de tenir-les com els polítics els tenen així. Són artistes. Són gent de segona categoria. Per mi s'hi haurien de genollar els seus peus. I dir què vols que fem? I deixar-se inspirar per aquesta gent. Però fixeu-vos, és a dir, això és no relegar la religió a una cosa privada com es fa en el laïcisme occidental, però tampoc convertir la religió en qui mana en el territori de les lleis, en el territori de l'economia, en el territori de la sociologia, etc., en el territori de la política, etc. És a dir, cada cosa en el seu lloc. Una mica els anglesos que en saben molt, els anglesos tenen molta tradició, avancen molt de pressa però guarden coses antigues, es van guardar inclús les perruques, els jutges aquells segueixen guardant coses antigues. Doncs una mica era una cosa que ara està a punt de desaparèixer ja, que és la cambra dels lords. La cambra dels lords era la cambra dels gent insigne, feien lord quan una persona s'havia lluit per la salvació del seu poble.
I llavors, quan, que sé, Winston Churchill, no?, que va guanyar la Segona Guerra Mundial, després de grans esforços, el van fer Lord. Oi? I llavors està la cambra dels Lords, és a dir, la cambra dels Lords era la cambra dels testimonis vivents, que podien ser, però per exemple aquí ho van voler imitar amb el Senat, i va ser un ridícul com una casa, i encara ho és, perquè el Senat vol dir vells, i a vegades són més joves que els parlamentaris del Congrés. Oi? És a dir que, i, bueno, no són res, són, es fa per eleccions, per partits, tot igual. Bueno, doncs això m'interessa molt que quedi clar, perquè malgrat que jo li tinc bastanta mania als jueus de fonamentalistes i de coses que han fet, molt mal fetes, malgrat això jo crec que entès en la línia aquesta que estem interpretant nosaltres, doncs és una cosa molt positiva per nosaltres, no? És a dir, el poble d'Israel, primogènit, oi? Escollit per Déu com un model testimonial per ensenyar als altres pobles, testimonial vol dir no per força, sinó per convicció, i per ensenyar a tots els pobles a tenir ànima a darrere del cos o dintre del cos. Això és el resum de tota la part aquesta de l'Antic Testament tan llarga, no? I aleshores, doncs, com que Egipte no ho deixa, aleshores simbòlicament Déu castiga els egipcis matant-li tots els primogènits. I aquesta és l'última plaga que és diferent de les altres, inclús redaccionalment està redactada d'una manera diferent que les altres, etcètera, etcètera. I ja tot allò, que ja no ho llegeixo, perquè ara estic fent una miqueta avançant una mica més de pressa, doncs, perquè venen trossos molt detallats, nous, i moltes coses més que s'han de dir. Però, doncs, què? Això dels primogènits, no seria el cas i cas, en la línia que tu expliques, no seria un càstig de Déu, sinó un autocàstig, perquè són ells els que maten la primogènitura, no? Vull dir, no creuen en el... en el missatge diví, si no és que se'ls mata l'ànsia. Sí, però aquí oficialment és un àngel de Déu que va matant. No entens què vull dir? Està, el mite, com a tal mite, la narració mítica, doncs és Déu que es castiga. Entens? Però en el fons sempre podríem dir això que dius tu. Això en castellà tenen una àgia molt divertit que diu quien os quiere escupe a la cara le cae. No entens? És dir, que no és Dios que escupe. Això històricament està provat que va passar o... No, això és mite. Simultàniament els llavistes, que són molt sacramentals, és a dir, fixeu-vos que això també ha sortit, anem repassant, però són coses com que són noves, en el fons, és bo repassar-les, perquè ens vagin afortint, perquè en aquest món d'aquí darrere ho diuen tot de revés. I per tant, al cap d'una estona d'estar aquí, marxar cap allà, i et tornen a girar el cap una altra vegada, i el temps una altra vegada a girar. I és interessant tornar a fer així una altra vegada, cada vegada, no? Doncs, el llevista és més sacramental, és espiritual sacramental, i en canvi el luista és escatològic. Què vull dir? Vull dir que el primer és pedagògic, està parlant de coses espirituals amb coses materials, i en canvi el luista va directament a la cosa espiritual, a l'experiència directa de l'esperit. En canvi l'altre treballa amb imatges. Recordeu tot allò que dèiem, que el dissabte era el dia sagrat, tota la setmana era sagrada, però com que encara no havien arribat a aquesta plenitud de que tot era sagrat, posaven un dia sagrat per recordar-nos, com el primogènit aquest que acabem de dir, no sé si m'explico, no? Doncs el dissabte és sagrat, i llavors vol dir que tots els dies són sagrats, però sobretot això es veu amb el dissabte. Doncs aquí també tots els pobles són sagrats, però aquest es creu sagrat. Però llavors, tant en Egipte, que això és derivat, aquesta matança d'egipcis, com una altra cosa, que sí que és un costum bastant antic a Israel, que és el costum de que els primogènits de cada família pertanyen a Déu. I els altres són de la gent. I això també és un sagrament, és el sagrament de les persones, dels fills, diguem-ne. Te'n recordeu el Caín i Abel, que Abel agafava el primer i el millor per donar a Déu? Doncs cada família, el primer i el millor, perquè hi havia la llei de l'hereu com hi ha a Catalunya, que sembla que això, no? Doncs era per Déu. I aleshores s'havia de rescatar, perquè com que no era veritat, com que no era veritat s'havia de rescatar. M'explico el que vull dir. És a dir, teòricament era de Déu, però després se'ls volien quedar la gent, els primogènits. I llavors els havien de recomprar a Déu.
Llavors hi ha una cerimònia que ens la trobarem per aquí, de que els primogènits s'han de recomprar. I per exemple Jesús va ser recomprat. No sé si recordareu els que ens feia estudiar, quan es resava el rosari, la presentació del nen al temple, que era una dels misteris de goig, la purificació de la Verge Maria i la presentació del nen al temple, el segon misteri, o el tercer, el quart, ja sé, bueno. Doncs consistia en que si eres pobre, amb dos colomins n'hi havia pau, i tu entregaves dos colomins i recuperaves l'hereu. Enteneu? I això, tot això està aquí dintre les lleis. Però això és sacramentalisme. D'acord? Què vol dir? Que són coses físiques relacionades íntimament amb coses espirituals. El que passa que això fàcilment es cau en idolatria. Quan et creus que la cosa física és eficaç de la cosa espiritual i no al revés. Doncs bé, en realitat la intenció profunda, sacramental, la intenció profunda és que tots els fills són de Déu. És a dir, que tota la societat és divina, que és el que estem dient tota l'estona. No? Bueno, doncs, amb aquesta idea de que els primogènits són el símbol de la resta del fill i per tant de la societat, doncs s'esquitxa, es taca a Egipte, que com que no accepta que el poble d'Israel sigui el primogènit, tots els seus primogènits els maten. D'acord? Bueno, aleshores... Més antigament no han hagut algunes societats que han sacrificat el millor primogènit. Quasi segur que n'hi ha hagut, em sembla que l'havies dit tot, i per les Índies d'Amèrica, de Mèxic, etc. Però abans d'això o després? No ho saps. Abans, és que això és molt tardà, Això és molt tardà perquè després d'aquestes coses que dius, que són mesolítiques, ve el neolític. I aquí estem a l'edat de ferro i estem molt avall, ja està molt després. El que passa és que són pobles primitius, els pobles aquests, ficats dintre de pobles molt evolucionats, entens? I això ja en els pobles evolucionats ja no es feia. Però si aquí hi ha indicis, ja no sé si ho vaig dir, que les muralles de Jericó hi posaven dos nens a les muralles. La fundació de la ciutat també. Exacte, ho feien la fundació de la ciutat, ho feien, per exemple, el mite, no sé si vius o els mataven, ja no ho sé, em sap que els mataven, els posaven allà, però no ho sé. Llavors, per exemple, el mite d'Abraham i Isaac, allò que li demana al fill, és també d'aquest tipus, també vol dir, també és un mite semblant, És curiós això perquè, ara no sé d'on ho he llegit, perquè s'han escrit aquests dies llibres molt bons sobre mites i venen a dir que els mites són molt variats de forma, però que es diuen les mateixes coses de fons. Inclús que consideren mites del temps dels grecs o del temps dels... Del temps dels hebreus o del temps dels indis, i mites actuals, mites que seia doncs de l'Ulisses, d'aquestes que va extraterrestres i coses d'aquestes, encara que siguin mites molt diferents, en el fons estan dient les mateixes coses. És a dir, són mites que estan parlant de la transcendència, d'alguna manera. Bé, llavors hi ha tota una parafernàlia aquí en aquesta última plaga que consisteix i que empalma això amb la fugida, a la fugida d'Egipte, que de vegades és fugida, segons quina tradició, que és la llavista, o és expulsats, perquè hi ha alguns llocs en què en comptes de fugir els expulsen, perquè d'això, perquè ja no els poden resistir, els hi tenen por. És a dir, que han vist Déu. Amb la mort dels primogènits s'han esverat i han dit, marxeu, que per nosaltres sou terribles, marxeu. Els treuen. En canvi, en una altra tradició són ells que marxen d'amagat de nit i tal. I aquesta tradició és la que dona el peu a la Pasqua, com a celebració fonamental dels jueus. I la Pasha, em sembla Pasha, es diu, en hebreu, i en grec és fase, i en llatí és Pasha, però traduït directament de l'hebreu, evolucionat directament de l'hebreu. I vol dir trànsit, vol dir canvi, trànsit, com les fases de la lluna, que van canviant, és un canvi, és un trànsit, una transició d'una cosa cap a una altra, un pas, no d'una cosa com a altra, això vol dir la Pasqua. I ja he llegit la teva carta, Lluís? No està tot. Doncs
Passo a sí. Doncs aquesta sortida, tal com es coneix, diguem-ne, m'has sentit o no? Sí. D'acord, gràcies d'haver-me sentit. Doncs el Déu li diu als jueus que matin un anyell, i aquest matar l'anyell és típic de pobles ramaders, i que amb la sang doncs pintin una ratlla, un senyal a les portes, perquè quan passi l'any de l'exterminador se salvi. I aleshores la sang de l'anyell salva el poble d'Israel. Això, tot això es va enredant com a ritus, es va complicant. Penseu, perquè amb el company havíem parlat, i aquí també va sortir algun dia, de que cada país hauria de tenir la seva pròpia religió. És a dir, hauria de crear els seus propis mites, les seves pròpies litúrgies, les seves pròpies celebracions, les seves festes, etc, etc. Sense negar tradicions més antigues i que vinguin d'altres llocs. A Catalunya en sap molt d'això, d'integrar coses, no? Però doncs hauríem de saber-la crear la nostra, no? I per això doncs s'ha de tenir imaginació, oportunitat, saber recollir coses que han passat, no? I llavors amb això crees uns costums, que són els propis, no? I algunes coses ja hi ha entre nosaltres, per exemple les caramelles per Pasqua, no? Doncs són pròpies d'aquí, i que dia la mona i la palma, doncs són pròpies d'aquí, encara que les palmes ja venen d'Israel, doncs, etc. Doncs és una interrupció de l'altra, costa molt centrar-se, sí. Doncs, us vaig dir també que el Verdaguer, doncs, va intentar crear un imaginari col·lectiu amb l'Atlàntida i amb el Canigó, que són dos grans poemes èpics que creen un imaginari col·lectiu, no? Però van coincidir en un moment en què Catalunya estava destrossada per les lluites socials i bueno, va quedar xafat, perquè va quedar, primer de tot, absorbit per la dreta, i una dreta no excessivament, diríem, retrògrada, però una dreta, i llavors l'esquerra s'ho va carregar tot. I després, a última hora, aquest senyor, aquest, el Verdaguer, es va relacionar amb coses de tendències espiritistes i tal i qual, i llavors l'Església el va condemnar, o sigui, va quedar condemnat per les dues bandes. Estem l'any seu, oi? Exorcismes, sí. Els exorcismes i tal, i totes aquestes coses, sí. I aleshores, doncs, que en el fons eren experiències, i l'Església no vol experiències, vol doctrina abstracta, vol fórmules, vol litúrgies, però no vol experiències. M'atreviria a recomanar, si no sé, ja el deveu conèixer, si esteu interessats en la cosa d'en Verdaguer, aquest llibre que s'ha publicat ara en defensa pròpia, que són una sèrie d'articles... I que té un gran èxit editorial, Com? Que té un gran èxit editorial. És dir, s'està venent molt. Tenim a casa i és molt interessant. Sí, sí. Molt interessant. Sí, sí. Hi ha un article de l'Horta, del Gerard Horta, comentant-lo, em sembla que el tinc aquí, comentant-lo, aquest llibre, i relacionat amb l'espiritisme, etcètera, és interessant. Bueno, actualment s'està creant una religió... Van castigar molt, sí, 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 el van arraconar del tot, va morir arraconat, i inclús li van prohibir les seves obres, li van treure la propietat intel·lectual de les seves obres com a drets d'autor, i tot, va ser una cosa horrible. Va ser terrible. Bueno, però, diguem-ne, hem de ser valents, i hem de saber seguir sent creatius. I pensem que les nacions sempre estan naixent, potser la paraula neix i la paraula nació vol dir el mateix, i aleshores doncs, estan sempre naixent, i per tant sempre poden doncs, reviure i generar imaginaris nous o propis, o el que sigui, no? Bé, doncs aquí tenen el seu imaginari, i aquest imaginari doncs, hi ha aquest senyal d'això. Aquest senyal és important perquè sortirà com a mínim dues vegades més, i potser ja us n'he parlat, però si us n'he parlat digueu-me, diu, això ja és bé. És dir, després d'aquest senyal, no sé, ara no recordo si és Jeremies o Ezequiel, que quan Israel està a punt d'ensorrar-se definitivament perquè els babilonis estan a punt de menjar-se'l, l'any 585, em penso, quan va caure tot, doncs l'aportació de Babilònia una mica abans, doncs ja té una visió, em sembla que és Ezequiel, que ja estava emigrat, amb una migració anterior.
No, senyalava tot una colla. I quan van venir els babilonis, que van arrasar tots, aquells van salvar. I per tant és que una repetició d'això, a no ser que això sigui de resultes d'allò. És curiós, per exemple, doncs, la idea aquesta, que també és la idea de Noé, fixeu-vos com vaig repetint mites, de que una resta se salva. És a dir, que hi ha un poble que es corromp i una resta que se salva. A Egipte, és tot Egipte que es corromp i Israel que se salva. Allà, en l'any 585, és tot Israel que es corromp i una resta que se salva. En l'Apocalipsi de Sant Joan, doncs, que al final, Sant Joan té una visió i marca, i diu, de la tribu de no sé quantos, 12.000 senyalats, de la tribu de no sé què, 12, de les 12 tribus d'Israel, 12.000 senyalats de cada tribu. I diu, i després vaig veure una multitud immensa, que ja no eren jueus, perquè a l'Apocalipsi ja el cristianisme ja escapa dels jueus i se'n va per tot el món, no? De senyalats diu que ningú no, eren innombrables, que eren molts. Però d'Israel hi havia 144.000 senyalats, 12 per 12. 12.000 per 12. I és a dir, repeteix una altra vegada aquesta espècie d'assenyalament dels salvats. I això torna a poder-se entendre d'una manera exagerada, en el sentit que tots els altres són tots dolents i ells són bons, o en el sentit que són els primers d'una nova cosa, unes primícies. Entenem que vull dir, un primogènit. Us diria coses molt curioses que no, els capellans no les diuen mai. Aquí a l'epístola de Sant Pere, a la primera epístola de Sant Pere, i Sant Pere em sembla que és considerat el fundador de l'Església després de Jesús, i per tant és una autoritat, no? El primer papa, i del qual venen tota la nissaga de tots els papes, etc. Doncs diu, el Senyor en temps de Noé va condemnar a sota de les aigües a tota aquella colla de gent que no va estar escollida això, perquè condemnats segons la carn puguin ser salvats segons l'esperit. I aquesta frase que després Sant Pau la repeteix també altres vegades, quan parla de la comunitat que s'ha d'expulsar o que és dolent o el que sigui, no diu que s'expulsa perquè és dolent, diu perquè condemnat segons la carn pugui ser salvat segons l'esperit. Sempre diu una mateixa frase. Com volguem dir, no es tracta de que aquests són els bons i els altres són els dolents, sinó es tracta de que aquests són l'exemple perquè els altres a la curta o a la llarga ho arreglin. I llavors Sant Pere, en aquest tros tan estrany, diu, i Jesús, després de mort, va baixar en el fons del mar a predicar en aquestos que estaven condemnats segons la carn perquè fossin salvats segons l'esperit. Les va predicar la bona nova de l'Evangeli. Fixa't, quina cosa més rara. Això per el que ens has explicat és totalment absurd. Oi? És a dir, que Jesús, després de mort, va anar a el que ells en diuen l'infern, que no és de foc sinó d'aigua, allà sota l'aigua, a predicar la bona nova en aquella gent que estaven condemnats des del temps de Noé per recuperar-los. Com diem, tard o d'hora es recuperen. Explico, és a dir, uns són primers i els altres són últims. Recordeu la paraula aquella dels vinyataires que el senyor va anar llogant, un senyor a primera hora, un senyor a tercera hora, un senyor a segona hora, i a l'hora de pagar van pagar tots iguals. Això, aquesta frase, aquesta paraula no s'entén si no s'entén tot això que estic dient jo ara. I és que no se tracta de ser primer o últim, es tracta de ser, perquè a l'altra banda no hi ha ni primer ni últim. I això és fortíssim i claríssim, si s'entén que estem parlant de l'altra banda. Però clar, si tractem d'aquesta, és una injustícia en una casa, que paguin igual un senyor que ha treballat una hora, un senyor que ha treballat tot el pondus dia i atestus, que diu el llatí, és a dir, tot el pes del dia i la calor, oi? Doncs que cobrin igual aquestos que un que... Això és una injustícia, mirat des d'aquí. Entens? I mirat des d'aquí és cap injustícia, perquè encara que aquí sembli una cosa, de darrere és una altra. O dit d'una altra manera, aquestos tenen l'honor de ser els primers i aquells tenen la desgràcia de ser els últims, doncs es compensa pagant igual. Enteneu que avui ni? Bueno, es compensa pagant igual. I una cosa ben curiosa també que aprofito per dir-la, ben bonica, ben interessant, és que, bueno, això ja ho veurem després, això deixem-ho, que si no avancem, sí, deixem-ho, ja sortirà, ja, sí? Suposo que sortirà. Bé, aleshores, doncs, aquesta gent, doncs, els maten a tots i surten escapats els altres. Aquesta sortida d'escapada, entesa en el sentit del llevista i del sacerdotal, que aquests trossos del 12 de la Pasqua és el sacerdotal, el capítol 12, ara ja estic al capítol 12, eh? Uh-huh. Allà explica la cerimònia de la Pasqua, en el capítol 12. I aquesta cerimònia és sacerdotal. Per tant, està escrit 700 anys després dels fets. I per tant, no és veritat.
però segurament tampoc és veritat l'Eucarístia, i va ser escrita 30 o 40 anys després dels fets. Sí. És a dir, tot això són escritures que es fan després per omplir coses del davant, per justificar el que s'està fent després. És a dir, quan estàs fent una cosa, per justificar-la, doncs escrius que es va dir abans, es va fer abans, o el que sigui, i aleshores queda justificat això. I aquesta Pasqua dels sacerdotals és una Pasqua molt detallista, que encara la podeu veure a les pel·lícules jueves que surten contínuament. És a dir, que en pel·lícules sobre jueus, hi ha algunes americanes molt clares, d'una dona que es casa amb un jueu o que s'ajunta i que es troba allà, no entén res, i que tenen uns rissos per aquí, una cosa que els penja per aquí, i unes coses que les van per allà, i que s'han de fer a peu dret, i que s'han de menjar unes herbes amargues, i que el nen preguntarà, pare, per què amb això les herbes amargues? Nen, per què vas sortir de l'amargura de l'esclavitud d'Egipte? I per què agafes un bastó, pare? Agafa un bastó perquè ens han posat a caminar, aquella gent va sortir i va anar pel desert, que anys caminant. I per què? I tot això, diguem, és un ritual, no? Per anar engreixant, diguem-ne, la litúrgia, diguem-ne. Això, aquest tema, també és un tema delicat. Jo més aviat blasmo bastant del sacerdotal, però si hi hagués un respecte a l'oïsta, és a dir, a lo profètic, el sacerdotal no és dolent, el sacerdotal és bo, solament que és, sobretot, pedagogia, o el que se'n deia el primitiu cristianisme, catecumenat. I quasi tot el que ens ensenyen de l'Església és catecumenal, segons el meu criteri. No és realment maduresa de l'Església, de l'Església cristiana, sinó que són coses catecumenals. I jo diria que totes les pràctiques, també les islàmiques, són pràctiques catecumenals, és a dir, pràctiques per fer bones persones i fer un bon poble. No, per tenir... Sí, de l'ascètica, però també de la mística, perquè la part mística és experiència de Déu, però també hi ha fases. Això en vam parlar aquell dia, no? És a dir, hi ha fases dintre de la mística i la plenitud és el final de la mística, entens? És a dir, l'ascètica arrenca d'aquest món i la mística acaba en l'altre món, però hi ha una sortida i una tornada, i tot això és el que recomanem, tot. Inclús, per exemple, catecumenat. Catecumenat. Ve del grec catecheuo, que vol dir ensenyar, i catechúmenos és el que és ensenyat, és un participi de present, el que estàs sent ensenyat. Catecúmenos, com noúmenos, és allò que està sent entès, això és noúmenos. I catecúmenos és el que està sent ensenyat. És un participi de present, un participi de catecheuo. I els primers cristians deien catecúmens, també deien fotizomenoi, que vol dir els que estan sent il·luminats, fotós, de fotografia i tot això, no? És a dir, els que estan sent il·luminats, d'aquest procés, diguem-ne. I la llàstima, és el que jo considero que les religions es tornen imperialistes, és quan aquesta fase la fan eterna, és a dir, l'eternitzen. No és una Pasqua, sinó que és un estat. Un estat en què tothom està en aquell estat, i tothom es manté en aquell estat, i quan qui marxa d'aquell estat és cap avall, mai cap amunt. Enteneu què vull dir? És a dir, jo tot l'esforç que estic fent aquí és dulcificar això, una cosa que és rígida, fer-la elàstica, perquè es passi d'una cosa a l'altra. Llavors sí que és bo tot això, i no se'ls més bo sinó necessari. Però això on es veu més bé és en l'Epístola als Hebreus. En l'Epístola als Hebreus es parla de les dues fases aquestes, la fase catecumenal i la fase definitiva, diguem-ne. I la fase definitiva, dic allò que li xoca tant en el Lluís Planes, oi? De que ja no hi ha diumenge, de que ja no hi ha llei, de que, perquè tot és llei, perquè tot és diumenge, perquè... M'explico, és a dir, ja saltar-se tot això. I la gràcia i l'elegància està, per exemple, inclús en coses d'educació humana, oi? Que en la família els pares siguin lliures i obliguin a disciplinar els fills. Suposat que realment el pare sigui lliure i madur. Lliure per madur. Enteneu? Però si, per exemple, el pare és immadur i després vol educar el fill, el pare fuma i vol que el fill no fumi, doncs jo què sé què dir-te, llavors s'enreda tot molt. El que, per exemple, arriba a la primera comunió i el pare no va mai a missa ni comprega mai, però el fill és de la primera comunió. Llavors què fa el pare? Anar-hi, no anar-hi, que li diu que sí, que li diu que no? Això és una cosa horrible. Enteneu què vull dir? I estic parlant de coses espirituals, però es podien parlar igualment de coses materials,
de coses humanes, no? És a dir, la gràcia està en que l'adult sigui adult i que el que t'ha comentat fos només en l'etapa d'infància. Infància, adolescència i, si vols, tu una mica part de joventut, no? Però que hi arribi un tope. Això, els que heu fet escoltisme ho sabeu, hi ha llobatons, hi havia abans llobatons, minyons i guies. I els guies hi havia una cerimònia final, que es deia l'investiment escolta. I no la feia tothom, hi havia alguns que no acabaven d'arribar-hi mai. En canvi, altres hi arribaven, però arribar-hi no era una qüestió d'anys ni de rellotge. Enteneu? Com això que fan els capellans que fan 3 anys de teologia, filosofia, 4 anys de teologia, pum, ordenats i ja està. Una cosa administrativa com una carrera automàtica, no? Sinó que és una cosa que es madur no es madur a l'edat que sigui. I passava en els primers segles de l'Església, en el primer, segon, tercer, quart, inclús i cinquè, perquè Sant Agustí es queixa encara d'això, que hi havia gent que s'eternitzava en el que t'ha comanat, que no aspirava a ser ple. Però esclar, llavors, sobretot els primers segles era molt fotut, perquè ser ple volia dir que et matava. Enteneu? És a dir, anava tan de sèrio allò. Sí. Aleshores, el passar de la... el superar la fase d'aquest catecumenat. Catecumenat, catecisme ve d'aquí. Catequesi i catecisme venen d'aquí, sí. O sigui, la maduresa espiritual no significa necessàriament deixar el ritu, o sigui, perquè si no fer ritus d'una altra manera, no? Doncs jo el que estic dient és deixar de fer ritus. El que passa que el senyor aquest que deixa de fer ritus pot anar tranquil·líssimament a fer ritus amb qui sigui. Amb qui sigui vull dir amb els seus, oi? Però no necessàriament. Per exemple, en termes catòlics s'ha d'anar a missa cada diumenge. Doncs la persona madura no té per què anar a missa cada diumenge. El qual no vol dir que no hi vagi si vol. Però llavors com fa? O sigui, perquè aleshores és una miqueta el que deies, no? El pare que no va a missa, sí senyor, exacte, però es pot no anar a missa per deixadesa o no anar a missa per plenitud, i entremig hi ha una missa. Això ja ho veurem després. Sant Pau parla molt del tema de la llei de l'esperit, que la llei és la pedagoga de l'esperit, oi? La verdadera llei és la pedagoga de l'esperit, i no està malament que hi hagi llei, m'entens? Mentre sigui una pedagogia cap a l'esperit, m'entens? Doncs ell pot no anar a missa perquè és madur. I el fill ha de saber-ho, això. Igual com el nen petit, doncs menja coses, no beu vi, perquè s'ha de ser madur per beure vi, i no passa res, el fill no beu vi, el pare beu vi. És que és un exemple lleig, però enteneu-me el que vull dir, no? Sí. O el que vulgueu, el que sigui. No, però el nen menja papilles i tu menges carn. Sí, és això mateix, no? Doncs igual, és a dir, és molt pedagògic que els nens veuen. Això de l'escoltisme jo he viscut molt i m'ha agradat molt, ara m'acaben de cridar per fer una intervenció amb els boies calcetons, que estan van més forts del que la gent es pensa, però no diuen res. Només que d'una reunió de monitors anual, i se m'ajunten, tinc de fer una cosa, que es m'ajunten 1.500 monitors, i són la meitat. Vull dir que fan forts. De tot Catalunya, sí. Sí, sí, el Principat, sí. Sí, el boies calcetons. Doncs, què? De la DDE. Bueno, sí, ara no sé si en diuen DDE, en deien així, ara no sé com hi diuen. Però el que vull dir és que els caps de l'escoltisme no fan les coses dels minyons i dels llibatons i dels guies, fan unes altres coses. I tothom ho sap que són els caps. I quan el tio arriba a l'investiment escolta, o bé fa de cap, si vol, com una missió d'adult amb els que no són adults, o bé ja no fa escoltisme, es dedica a la vida normal i corrent. I tothom ho sap. Però aquests que s'investeixen o fan un servei en el propi escoltisme, que ho fan servir a la societat. Això mateix, exacte, es dediquen a servir a la societat obertament, d'una manera oberta, però ja no des de la disciplina escolta. Explico. I això és molt important, recuperar tot això. I tot això, amb el Concili Vaticà II va tornar a sortir, sobretot des de Centro Europa i de Latinoamèrica, i allà va sortint aquestes idees, al Vaticà els costava entendre això, i tot això ha acabat d'una manera ridícula. És a dir, ha acabat mig mort, que es fan catequesis per qualsevol cosa, està de moda. Quan has de batejar un nen, els pares han de fer una catequesi. Quan s'han de casar, els pares han de fer una catequesi. No sé si ho heu vist, això, que es fa així. Quan fa la comunió, una catequesi. Quan fa la confirmació, una catequesi. I diuen, d'això és el que ha quedat de tota aquesta història. Que ara ens hi puguin passar tota la nit només agafant la cerimònia del bautisme i explicant-vos tota la iniciació que es feia, és a dir, tot el catecumenat, comprimit en mitja hora. Un catecumenat que podia durar 30 anys, comprimit en mitja hora. Entre altres coses, hi ha els exorcismes contra el diable,
que feia el Verdaguer. Estan dintre, allà dintre, estan. Són. I no sé si recordeu que es demana renuncio a Satanàs, a les seves pompes i a les seves obres, i prometo, estima sempre Jesucrist. No? És a dir, hi havia un tema d'exorcisme de diable. És a dir, molt interessant. I això, a més, no estava només en el cristianisme, ni en l'islamisme, ni en el judaïsme, estava per tot arreu, estava. Els misteris de Leucis, no sé si ho sonen, hi eren uns misteris grecs, que també eren tot un catecumenat. I la masoneria és un catecumenat, els 33 graus de la masoneria és un catecumenat. I qualsevol cosa requereix una iniciació. I a l'Occident, la societat com a tal, doncs la iniciació dels nens cap a la vida adulta només consisteix a estudiar. Estudiar, i en el cas de la formació professional, també l'ofici. I quan ja té això, ja s'és adult. Sí, és a dir, l'ànima, res. No, és el que fa el fonament de la família i la base de la vida. O sigui, ja veieu com estan les coses, no? Va. Hi ha qui diu que això és, no recordo el nom, però que diu que tot això ens ve de, que, bueno, ens ve de lluny, gairebé des d'Heracli, no sé, va començar a fer el pas cap al Rossos. Pitàgores. Però va ser per Socràtica, Heracli. Va ser el primer ja, que allà s'hi va passar cap a Europa, intentant passar tot aquell saber espiritual, però intentant cap a la raó. Però el que ens ve tot això, perquè en el fons Europa no té religió pròpia. Que això és una crítica contra el cristianisme. Però el cristianisme va matar la religió pròpia i va posar la religió jueva, l'imaginari jueu. Va matar l'imaginari grec, no va poder, perquè hi havia tants bons escriptors grecs que després van tornar a sorgir al Renaixement tots. Els van tornar a recuperar i actualment doncs, encara operen. Però en el territori estrictament religiós van expulsar tot lo grec, tot lo llatí, tot lo nòrdic, totes les coses germàniques, que després en el romanticisme amb el Wagner va sortir tot l'altra banda. És a dir, el mateix del Verdaguer, el Verdaguer és petit perquè som un poble petit, però Alemanya, que és un poble gros, doncs va ser gros. El romanticisme recupera aquests valors, intenta recuperar aquests valors. I el Wagner vol fer una espècie de religió del poble i d'allà surt el nazisme i dalt, en plan exagerat, en plan d'aquella cosa que ha dit que perd l'equilibri i es converteix en l'únic poble bo del món. Enteneu? Però entremig va haver-hi això. I jo això ho tinc escrit a la revista Serra d'Or de Montserrat. I critico a Sant Pau, que va voler anar tan de pressa cap a l'esperit que es va saltar el catecumenat en les diferents religions, en comptes de només usar de catecumenat el judaïsme. I nosaltres actualment encara vivim del judaïsme. Encara, això ja us ho he dit també altres vegades, en comptes del dissabte del diumenge, en comptes de la circuncisió del baptisme, en comptes de tal qual, hi ha una llista llarga de coses, però és el mateix estil. Diguem-ne. I a més els noms dels mits, dels, com se diu això, bueno, dels epònims, els noms dels herois dels mites, són tots jueus, començant per Jesús i acabant per Adán i Eva. O el que sigui, no? A Noé, el que sigui, no? Yeah. Vivim d'una mitologia que no és la nostra, que és d'un altre país, i que aleshores doncs, a nosaltres es fa una esquizofrènia. I, per exemple, doncs, jo faig la broma, els monjos de Montserrat, tan catalanistes, que ara ells passen el dia cantant salms, i mai ni una sola vegada, salms, a veure què diu els salms. Un salm qualsevol, a veure si surt allà, salms. A veure. Si em surt algun salm que digui el que vull dir. Sí, ara no en sortirà cap. Però n'està ple, a pesar de que no em surti, està ple. Feliç del qui troba ajuda en el Déu de Jacob. Jacob, Jaume I el Conqueridor. Feliç del qui troba ajuda en el Déu de Jaume el Conqueridor. Evidentment que no, que és el de Jacob. O sigui, no és el nostre, sinó que és el seu. Dic Jaume el Conqueridor perquè hem passat pels nassos. Glorifica el Senyor Jerusalem, no diu mai Barcelona. I glorifica el Senyor Jerusalem. Sió canta lloances, no Montserrat canta lloances. Anuncia la seva paraula als fills de Jacob, i tornem a ser. Els fills d'Israel, no de Catalunya. És a dir, tota l'estona estem intentant que Israel vagi cada vegada millor. Que Israel vagi cada vegada millor, necessita a Israel. És a dir, estem resant per Israel. És interessant aquest tema. És a dir, tenim una religió idealitzada, marxada de la realitat. Està allà, pst, i cantem per coses
que no, no impliquen res, no obliguen res, no, no comprometen a res, no comprometen a res, no et maten, evidentment, per això no et maten a ningú. Em sembla que són els 80 primers papes, els van matar tots. I des del 80 fins a 200 o 300 que estem ara, no han matat a cap més, ja mai. De repent va passar un misteri i ja no em van matar cap més. Devien aprendre la lliçó, i de trobar altres llorigadors perquè no els matessin, i ja no els mataven. La dificultat és que, com que aquí no tenim un imaginari fort i estem tan febles, generar-ne un de nou costa molt. És que passa que a més costa molt crear-lo en fred. En calent no costa gens. En calent és la revolució. Hem de tenir en compte l'imperialisme romà. L'imperialisme romà. A més de l'usuel tenim el tema del Vaticà, a sobre. L'imperialisme romà es va cristianitzar i es va dedicar-lo. Sí, sí. Com va aconseguir imposar-se a la mitologia romana, la romana, que era tan forta? Sí, sí, és tot un misteri. Això va ser cap al 313. Van haver-hi 10 persecucions fortíssimes. Neró, Domicià, Trajà, Marc Aureli, Septimi Severi, Maximilià, Sedeci, Valerià, Aurelià i Dioclecià. Els 10 emperadors que es van dedicar a trinxar cristians. I després ve Constantí i el canvia. Bueno, això està bastant estudiat. Això se'n diu l'era constantiniana, aquest canvi. I sembla que va ser per raons polítiques, perquè fins aleshores la política en què l'imperi romà va començar amb les déus romans, però de seguida, quan van conquerir Grècia, van veure que els déus grecs eren més vius que els romans, i aleshores com a mínim els van respectar, i alguna vegada van buscar que fossin el mateix amb dos noms, un i l'altre van buscar l'equivalència, que a vegades n'hi ha i a vegades no n'hi ha, i amb això intenten arreglar el problema. Després comencen a conquerir tot el nord de l'Àfrica, Hispània, Gàlia, tot l'Orient, sobretot l'Orient, que estava carregat de religions i de coses. I llavors no sabem què fer, fan un panteón, que és una iglesia rodona que hi ha a Roma, si vas la veuràs, et demanen pel panteón, i hi havia un altar per cada déu, i respecten tots els déus. Però llavors van descobrir que les religions eren l'ànima dels pobles, i que era molt difícil dominar un poble que tenia ànima. Llavors van decidir fer la gran campanya del Déu únic per tots els pobles. Llavors van trobar que l'única religió que tenia un Déu que era supranacional era el cristianisme. I aleshores van adoptar el cristianisme. Exacte, i això es diu com una cosa positiva quan és una cosa negativa. Es diu el monoteisme com una cosa positiva, perquè com que Déu és un, es guanya en categoria divina. Entens? És un Déu més de veritat. Perquè és Déu, i l'altre són aproximacions, no? I amb això, que sembla que és bo, el que és dolent, s'ha fet per unificar l'imperi. I a més encara va fallar, perquè després de Constantí, doncs, que a més no es va convertir fins a última hora, i encara no se sap segur si es va convertir ni res. Era un decret d'estat. I, per exemple, ell per aconseguir, es va trobar que els catòlics i els cristians es van partir en dos, els arrians i els vaticans, o els catòlics. I estaven barallats entre ells, barallaven els bisbes, al barallar-se els bisbes barallava la gent, els països barallaven i tal. Llavors l'emperador Constantí, a punta d'espasa, va obligar tots els bisbes a tancar-se en una casa, en un palau a Nicea, l'any 325. Després, el 313 va declarar el cristianisme com a tal. I el 325 va fer el concili de Nicea. El concili de Nicea es va fer a punta d'espasa per l'emperador. I va posar exèrcit a tot el voltant, tots els bisbes dintre, arrians i catòlics, i els va dir, no sortireu fins que estigueu benvinguts. I llavors d'allà surt el credo de Nicea, que és la primera gran declaració de fe d'aquestes obligades i legals. T'imagines quina història, eh? I poc després... I després d'aquest va venir Teodosi el Gran, que va tornar a posar el cristianisme. Aquest és el que en realitat ho va marcar tot i va fer els altres concilis, el de Constantinopla, etcètera, etcètera. O sigui, llavors quina història. Ramon va dir l'altre dia aquí hi havia l'adopcionisme. L'adopcionisme és una... A la península, o sigui, tota la península, Ibèrica. Sí, a Urgell, no? Sí, d'Urgell. Sí, a Urgell i a no sé, a Toledo. Sí, és una heretgia, diguem-ne, en el llenguatge que es parlava, no? Que les heretgies són el més interessant que hi ha a l'Església, però normalment és vist al revés, doncs una heretgia que arrenca de molt més enllà darrere i que a Espanya, diguem-ne, estava molt extesa quan hi havia els visigots immediatament abans dels islàmics. L'adopcionisme deia que Jesús no era Déu, sinó que era un home adoptat per Déu, i per això es diu adopcionisme.
I si vosaltres, per exemple, busqueu aquí, en el primer discurs, a veure com ho diu aquí, com ho traduirà, el primer discurs de Sant Pere, sempre vaig a parar a Sant Pere, jo soc molt ortodoxa, jo no sé si ho noteu, Sant Pere apòstol, Doncs, el primer discurs que fa Pere, el primer de tots, de tots, diu així. Israelites, escolteu aquestes paraules. Jesús de Nazaret era un home que Déu va acreditar davant vostre. Aquest que Déu va acreditar davant vostre, en l'original diu, adoptat per Déu. I ho han arreglat perquè si no és adopcionisme. I resulta que ho diu Pere. Sí, jo no tenia que podia ser, perquè clar, Dolors va dir que era un bisbe, no? Sí. Que era adopcionista. I com pot ser un bisbe heretge? Sí, sí. Ho entenia. O està ple de bisbes heretges. Tots els arrians eren bisbes i eren heretges. Els visigots no eren arrians? Què? Els visigots no eren arrians? Sí. No, no, eren arrians fins a Leo Vigil. Els 587 es van convertir. Per Recaredo. Venen després d'això, s'introdueix més tard. Venia de l'Àfrica, penso, aquesta d'això. Abans que l'islam agafés l'Àfrica, tot el nord de l'Àfrica era adopcionista. I l'adopcionisme encara hi és avui dia, I a mi si m'apreteu molt, bueno, doncs... No, si aquest és un tema per parlar-lo una mica més a poc a poc. El tema de si Jesucrist és Déu o no és Déu, és aquest problema. Perquè l'adopcionisme lliga molt amb l'islam, perquè l'islam diu que Jesús és un profeta, com Mahoma és un profeta i com Moisés és un profeta. Tots adoptats per Déu. Oi? En canvi, doncs, els cristians, diríem, la doctrina oficial és que Jesús és Déu, no és un profeta. És Déu encarnat. Que això ja en parlarem de tot això. Però també hi ha diferència entre Déu encarnat i Déu. Jo entenc diferent. Sí, que hi ha diferència. Hi ha Déu no encarnat i Déu encarnat. Jo vull dir que veig una diferència. Tu com que no has sentit Jesús? Tu com que... Jesús és Déu encarnat. Saps què vull dir? Sí. Perquè, per exemple, llegint el Telfa de Chardin, queda molt clara, no?, la idea del que és l'encarnació. Però si veu algú i diu no, que Jesús és Déu, és diferent. Bueno, és que, és que jo ara no vull entrar massa en aquest tema, perquè ja hi arribarem, entens? Però en el cristianisme hi ha una cosa que no hi ha en l'islamisme, que és la Trinitat. Sí, bueno. Entens? I llavors la Trinitat hi ha tres persones, i llavors tres persones n'hi ha dues que no s'encarnen, que és el Pare i l'Esperit Sant. I després n'hi ha una, que és el Verb, o el Fill, que és Déu, i que en un moment determinat s'encarna, però que abans no estava encarnat i que després sí. Explico o no? I l'adopcionisme no podria... L'adopcionisme diu que aquest Jesús no és un Déu encarnat, sinó que Déu l'ha adoptat com pot adoptar-te a tu, a mi... Era una persona santa, només vol dir això. Aquí ho diu acreditada per Déu, que ve a ser el mateix, vull dir... Això sí, entenem molt bé. Bueno, per tot això, més aviat són discussions molt teològiques que a mi només m'agrada esmentar-les quan tenim alguna cosa viva damunt la taula i no en fred, perquè si no ens entra una son a tots que, bueno, suposo, vaja. I ara que estan tocant això dels arrians i els catòlics, i després els catòlics... Això va ser després, això va ser més tard. Jo em pensava que l'església ortodoxa era des del principi. No. No, no, la iglesia, els que no eren arrians, abarcaven tant els orientals catòlics com els occidentals. No era només Vaticà, era tota l'església, Constantinople també, i Alexandria també, etc. El primer? El primer de l'esquerra. El primer de l'esquerra. Ja està, ja està obert. I els arrians en què es diferencien? Dels catòlics. Doncs, ja no me'n recordo, espera un moment, l'arrianisme és el de la Trinitat, és el que nega la Trinitat. Els catòlics. Els catòlics l'afirmen, la Trinitat. Ah, els arrians la neguen. Per
D'on neix l'arrianisme? De... És que no acabarem, eh? És que ja m'he anat a parar a parlar d'això, però estava en una altra era completament diferent. I ara tothom té un interès. Amb... És que realment la història de l'Església, això és una història que quasi ve 2.000 anys abans de Jesucrist. Però és que després hi ha 2.000 anys després de Jesucrist. No? Tan complicats com aquells, o més. I tothom està interessadíssim, perquè és clar, el que tenim ara, han passat 4.000. Però ara, jo per exemple tinc la idea aquí que toqui ser tota la vida. Ara us explicaré, a veure, un momentet. Si hi ha adopcionistes, de fet, la professora parla d'adopcionistes com si tothom sapigués què són i per què estaven aquí. Ningú sap, ningú sap res. No sé res, no, la història de... Sí, sí. Doncs ja anirà sortint tot això, això m'ha fet sortir el fet dels apòstols que encara estem... Mira, tot això encara ho hem de passar. Deixeu-m'ho així. I els arrians exactament, ara no me'n recordo com anava això, perquè el filiol... Que neix amb la naturalesa divina de Crist, em sembla que diuen. Sembla que diu, que neix amb la naturalesa... És possible, és possible. Però és que això no sé si és la fe de Nicea o la fe de del primer Constantinopolità, saps? Ho tenia de mirar. Però vaja, aquí tinc tots els concilis, totes les heretgies i totes les condemnes, totes les dogmes, i tot posat en un sol llibre, fet per un alemany d'aquells que cuidadosos, tot en llatí. Bé, total, que estàvem intentant dir de que la Pasqua, la cerimònia de la Pasqua, està molt detallada aquí perquè és la cerimònia nacional. Un detall bonic, diguem-ne, interessant i a meditar, és que la festa nacional, que és religiosa, evidentment, dels jueus, és una festa familiar. Això és curiós. És a dir, no se celebra en el temple, sinó que se celebra a casa. Cadascú a casa seva, amb la qual s'impliquen les famílies, per dir-ho d'una manera. És com si diguéssim el principi de subsidiarietat, que una nació no es fa si no es fa la regió, si no es fa la comarca, si no es fa el municipi, si no es fa la família, el barri i la família. És a dir, que s'ha de començar per baix. I això sí que tenia gràcia perquè ho vivien els nens petits i tot, és aquelles preguntes que us he explicat, i tot això, és dir, tot això pedagògicament és bon, és dolent. S'hauria de viure. I és una pena el que passa actualment perquè les grans festes, que totes tenen un origen religiós tradicional, no es viuen. Senzillament la gent no les viu, no sap ni de què van. Perquè no és només això de l'adopcionisme, És que la gent no sap per què fa la Palma, no sap per què fa la Mona, no sap per què fa el Nadal, etcètera, etcètera. I no saben què és l'Epifania, que són els Reis d'Orient, perquè d'on venen, què passa. És a dir, alguna vegada s'explica una mica, però molt poc. No es viu. No es viuen d'una manera intensa. I penseu que l'any litúrgic és la repetició del catecumenat més complet que pugui haver. I si algú té ganes de pencar, li deixaré copiat, em sembla que ho tinc amb disquet, un llibre meu que està sense editar, que es titula Any de Déu, i que és els sermons de tot un any, 50 o 60 sermons, fets a Balsareny, que és un poble real existent a la Conca del Llobregat, amb problemes com tots els pobles, i llavors quan jo estava allà l'alcalde era el germà del Casal d'Àliga, del bisbe Casal d'Àliga, i aleshores doncs tots els sermons d'un any per iniciar el poble de Balsareny que sigui poble de Déu. Això està escrit l'any 67, 66 o 65, no és una cosa així. I és un poble que hi ha mines, un poble que hi ha problemes, hi ha agricultors, hi ha d'això, i tot va sortint. No? I allò és una iniciació. I llavors hi ha el cicle de Nadal, que és la iniciació a la plenitud personal, individual, això que posa la llista. Hi ha el cicle de Pasqua, que és la iniciació al poble de Balsareny, no al poble d'Israel. I després hi ha el cicle de Pentecostès, que és la transcendència, que són els catalans universals, ja diríem, o els balsarenyesos universals, no? Com la cavaller. Doncs, bueno, això és una mica de broma que faig jo. A mi sí que m'agradaria això. I això ho tinc tot escrit. Si tens escrit, sí. Jo podria anar passant a poc a poc. Bueno, hi ha altres que s'ho... Inclús hi ha algun curs d'aquestos que he fet per ahir que se l'han estudiat pàgina per pàgina, l'hem estudiat així pàgina per pàgina, com a iniciació cristiana, no? Com un procés d'iniciació cristiana. Té un defecte, que no és necessàriament defecte, però és que està escrit amb el missal que hi havia abans del concili, perquè llavors és quan hi havia el concili encara no havia sortit el missal nou. Enteneu? I per tant els textos, és a dir, tot el comentari estan sobre els textos litúrgics, de l'introit, de la col·lecta, de l'epístola, del gradual, de l'al·leluia, del tracte, de l'evangeli, de l'ofertori, tot allò cada diumenge és diferent, de la secreta, de la comunió, de la postcomunió, tot això, tots aquests textos, doncs estan triats
i fan un procés de formació que en el pla individual culmina amb Nadal. Hi ha l'Advent, que és l'ascètica, diguem-ne, el Nadal, que és la mística profunda, i després hi ha els diumenges de després de l'Epifania, que seria la tornada, i llavors la tornada, no?, cap al món. I llavors ve la Quaresma, que equival al vostre mes aquest del Ramadan, el Yom Kippur dels jueus, ve la Quaresma, que és l'ascètica del poble, que és això que estem començant ara, després ve la Pasqua, que és la plenitud del poble, la mística del poble, i després ve els diumenges després de Pasqua, que són la tornada en aquest món del poble. I finalment ve el Pentecostès, que és l'explosió universal, la sortida de més enllà de Balsareny, per dir-ho d'alguna manera, no? I obert-se tota classe de problemes mundials i universals, no? I hi ha 24 diumenges després de Pentecostès per baixar en aquest món per tots els cantons possibles. Bueno, però això està tot escrit, és tota una iniciació. És tota una iniciació. I aquestes iniciacions, aquesta o una altra, s'haurien de fer. És a dir, les hauríem de recuperar. Perquè si no, no... Això en aquell escrit meu que es diu Comunitat Humana, que l'hem discutit amb els... apunto coses d'aquestes que s'haurien de fer. Oi? Però, vull dir... I el bo és que ara tinc una idea més avançada que llavors. Llavors era una cosa més eclesiàstica. Ara, doncs, és més social. És a dir, crec que tota la societat ho ha de fer, això, tota. I ho van acabar? Què? Ho van acabar els vols cadenyers? Si els van acabar? Bueno, va ser terrible, al final vaig saltar jo. Sí, van fer aquestes cadenyers que van saber. Un any, van aguantar un any, l'any següent ja no. Bueno, el primer any vaig fer exercici pràctic carrer per carrer d'assemblees, m'ho van prohibir. El segon any vaig fer tot aquest procés d'iniciació i el tercer any ja no el van voler. L'alcalde va ser l'alcalde, això és el primer, no el tercer. I llavors va venir el delegat del moviment allà i van fer una denúncia i bueno, no sé de tant, això va passar. A més, el mateix bisbe, bueno. I ara es van barrejar més coses. Aquí diu un lloc determinat, aquí Sant Pau diu, aquells que volen viure piadosament en Jesús nostre Senyor patiran persecució. I diu un altre lloc, beneuràs quan us persegueixin, us maleixin i diguin mal contra vosaltres, perquè així ens han fet els profetes antics, etc. El bisbe amb Morgades. Ja ha sortit ja abans, el tema de Verdaguer ha sortit. Bé, total que la litúrgia aquesta litúrgia que és la litúrgia cimera, diguem-ne, d'Israel, la Pasqua, doncs està molt treballada pel sacerdotal aquí. I és molt ritual, però, segurament és tardana aquesta ritualitat, la Pasqua. Aleshores, saltem, aquí posa per entremig la festa dels Àcims, que està en el 12, verset 15, i que torna a sortir en el 13:3, el tema dels Àcims. El tema dels Àcims, ja us ho vaig explicar, que els jueus en aquest moment sembla que són ells l'únic poble, però resulta que quan arriben a Canaan, a la terra de promissió, estava plena d'un altre poble, que eren els cananeus. Els cananeus tenien les seves festes, i la festa seva no era la Pasqua, sinó que eren els Àcims, que era una festa de primavera, perquè al fi i al cap la Pasqua és una festa de primavera. Se'n diu la Pasqua Florida, la Granada és el Pentecostès. Doncs, i llavors celebraven la collita de blat, no? I llavors feien menjar, oferien el primer pa. No? Això és la pròdiga Ceres, que deia. Això mateix. I llavors, doncs al final, això no s'explica gaire perquè és una mica humiliant pels jueus, oi? Que es van entendre amb els cananeus, quan aquí sembla que els van arrasar tots. Oi? Doncs els cananeus eren més cultes que els jueus, eren més rics que els jueus, i els jueus eren més brutos que els cananeus, oi? Estaven més acostumats a anar pel desert i per la muntanya, i tenien, repartien estopa amb més eficàcia que els altres, com els catalans i els castellans, no? Que aquí nosaltres sempre diuen, que ens deixin, nosaltres no volem pas conquerir Castella, i els castellans que estan morts de gana allà perquè no hi ha res, i no hi ha comunicació, i no... D'això, doncs, venen brutos cap aquí i s'ho mengen tot, no? Ha passat molt en la història, això. Doncs que els durs es mengen els tous, i els tous solen ser més cultes, més d'això, inclús més rics, de vegades, però doncs els altres la força els aplasta, no? Això ho deia Marx, deia, diu, l'obrer, com que està a la mina, pa, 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 es fa dur, i en canvi el patró, que
estava amb una catifes allà, amb un despatx, amb aire condicionat, això no ho deia ell, però és igual, amb aire condicionat, es va fent tou, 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 i al final, flash, salta tot. Salta tot. Total que... És la revista. Sí, doncs ja està. Doncs ja està, ja acabem. Doncs és això, que els àcims era la festa dels cananeus, i és assimilat als jueus. I aleshores, actualment, i des de fa 2 o 3 mil anys, doncs es fa la festa, és la setmana dels àcims, una setmana que només mengen àcims, àcims vol dir pa sense fermentar, i després, doncs, l'últim dia de la setmana, fan la Pasqua. És a dir, que són les dues festes que s'han ajuntat amb una. És interessant això. Això passa amb els pobles. La mona, la mona de Pasqua, no? Això mateix. Feia regals. Sí, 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 era farina, era pa de Pasqua, pa de pellís, que ho feia aquell. El pròxim dia començarà amb la sortida d'Egipte, que està al capítol 13, verset 17. Em sembla que sí, que està en disquet. Algú va tenir la paciència de passar-ho disquet. Els fluïts que està donant la logística no se'n treu. Això és un...